A tothom. Bé, estem pràcticament en família, o sigui que no caldrà que fem massa introduccions, donar-vos com sempre la benvinguda al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Per part meva, disculpar també el director del centre, que havia d'estar en la presentació d'aquesta sessió d'investigació, l'última de 2014, però per raons d'agenda a última hora no ha pogut assistir. I jo, sense més, doncs, dono la paraula al senyor Joaquim Claveguera, director general d'Execució Penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil, que farà la presentació de l'acte. Sí, hola, bona tarda a tothom. Seré molt breu perquè, a més, doncs, de que som pocs, que ja va bé de tant en tant, doncs, tenim el temps bastant just i l'important és que ens expliquin la recerca. Només comentar-vos un parell de coses respecte al programa Límits. Quan vaig entrar com a director general, va ser un dels programes estrella que em van explicar del departament. Recordo el director general, el Jordi Samsó, que em va dir, diu, tens dues coses aquí que són molt interessants. Una, el Sabri, l'altra, el programa Límits. I bé, i després recordo una reunió posterior amb la Marina que em va explicar, doncs, en què consistia tot el programa Límits, la intervenció del Departament de Salut, etcètera, no? I que era una novetat en aquest sentit, com una de les novetats que havia fet la Direcció General en els últims anys, en aquella última legislatura. La veritat és que l'hem seguit amb bastanta atenció, aquest programa. Recordo també alguna sessió en el Parlament, inclús, doncs, que es demanava més programes límits, com li deien a la consellera, volem més programes límits, volem més actuacions d'aquest tipus, volem més prevenció, volem aquest tipus d'actuacions. I bé, la veritat és que dintre de les possibilitats que hem tingut des de la Direcció General, jo crec que li hem donat el màxim suport que hem pogut en aquest programa, hem insistit molt en que quantes més sessions es fessin molt millor, que no ens limitéssim a fer aquells dos programes inicials que s'havien fet. I bé, i avui tenim aquí una eina que és l'avaluació d'aquest programa, perquè com tot, moltes vegades doncs, vas per una direcció i quan arriba l'avaluació doncs, et trobes amb sorpreses o et trobes que aquelles idees primeres que tenies doncs, amb el dia a dia t'ha acabat derivant en una altra cosa. I una mica és el que ens ha passat amb el programa Límits. El programa Límits és un programa que crec que no que mori d'èxit, però sí que part del seu èxit ha fet que s'hagi utilitzat moltes vegades com una eina que no era especialment el que necessitàvem en aquest cas. Una de les coses que a mi m'ha sorprès i que us ho comentaran doncs justament ha sigut la mitjana d'edat amb la intervenció. La mitjana d'edat amb els nois que estem intervenint és una edat molt elevada i que fa que ens replantegem realment si no estem utilitzant més enllà el programa de lo que realment seria bo per l'eina que vam crear. Quan a mi em van presentar aquesta eina vaig donar instruccions immediates de dir, escolteu, programa Límits, continuem-hi, treballem-hi, etc. però aprofitant aquesta avaluació i que ara ens l'explicareu amb més detall, doncs anem a començar a veure quines eines hauríem de crear utilitzant com a base el programa Límit justament per aquest sector d'edat que és més gran del que en un principi consideraven com a dients en el programa Límits. L'estudi aquest, l'avaluació, té moltes altres consideracions, però és evident que la que a mi em va cridar d'entrada com a director general l'atenció doncs va ser aquesta. Res més, dius doncs, que des del departament i des de la direcció seguim donant suport a aquest tipus de programes, a aquest tipus d'iniciatives que són base de la nostra feina, del nostre èxit, del nostre reconeixement que va més enllà de casa nostra i per tant doncs, animeu-vos a que tots hi participeu, que totes i tots doncs, aporteu amb la vostra feina, amb la vostra vocació, doncs, la millora de tots aquests programes que tenim a la Direcció General i animeu-vos doncs, a seguir participant en aquest centre, magnífic centre d'estudis o en qualsevol altre lloc doncs, per poder aportar les vostres idees en benefici de la reinserció i la rehabilitació dels joves que en aquest cas, doncs, per la raó que sí, acaben passant per dintre de la justícia juvenil. Res més, agraïu-vos la presència i endavant. Molt ajuts a la recerca de beques de recerca. Una de les línies prioritàries d'aquest centre en l'àmbit d'investigació és l'avaluació de programes. Pensem que
hauríem ja d'estar en disposició de tenir programes ben estructurats, ben pautats, amb objectius clars, amb actuacions clares, que fos possible avaluar i veure realment doncs, aquells canvis que estan produint amb les persones en les quals intervenim. I quan es va plantejar aquesta recerca, la recerca sobre el programa Límits, sobre l'avaluació d'aquest programa, va ser justament perquè aquest programa tenia aquesta estructura, permetia doncs, ser avaluat perquè tenia prou definició i prou concreció a nivell escrit. En la presentació dels resultats hem pensat en fer dues parts. En primer lloc intervindrà la senyora Marina Sardà, que tots la coneixeu, treballa, és la responsable de la Unitat de Programes i Innovació de la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil. El Joan Almirall havia d'intervenir en segon lloc, però malauradament no ha pogut ser-hi avui. I en aquesta primera part doncs, la Marina ens explicarà l'origen d'aquest programa i una mica com s'ha desenvolupat. I després intervendran ja tot seguit el Màrius Martínez i la Laura Arnau, que són professors del Departament de Pedagogia Aplicada de la Facultat de Ciències de l'Educació de la Universitat Autònoma, que exposaran doncs, ja el que ha estat la recerca i els seus resultats. Doncs Marina, quan vulguis. Moltes gràcies. Bona tarda a tots.